Després de dos concerts, un de final de curs i el segon durant la Festa Major d'enguany, el Cor de Música Moderna de Cardedeu va rebre moltes peticions de cardedeuencs per formar-hi part. Els directors i el president, Anna Molins, Marc Maestro i Enric Alegre, van decidir fer un càsting per ampliar i seleccionar els nous membres del cor. El dimecres 25 a les 6 de la tarda, els aspirants a entrar-hi esperaven el seu torn al bar Tarambana i un per un entraven en una petita sala per fer-los una breu prova. M'he passat bé, ha sigut molt divertit, una mica de nervis, perquè t'estan com examinant, però ha sigut divertit. T'he explicat que havia cantat amb una coral i que feia de baix. Hem fet una escala de notes i després un trosset d'una cançó. Tots els que s'hi van presentar van superar l'examen i formaran part del grup. El conjunt, que va néixer el passat mes de març, ja comptava amb 35 membres. El cor passarà a tenir 45 cantants. Tot un repte per als seus directors.